Le pedimos también al señor Artur Mas que baje el, trame, el tramo autonómico de IRPF, que baje los cuatro puntos de tramo autonómico de IRPF que siguen grabando y presionando a los contribuyentes catalanes y que lo haga de la misma manera que el Gobierno de España está bajando impuestos, el IRPF y el impuesto de sociedades a las empresas y a los contribuyentes catalanes. Yo le diría al señor Mas que se le acaban las oportunidades y que al camino se está escursando. que el temps compta en contra d'Artur Mas, perquè s'està aproximant el 9 de novembre i perquè serà ell qui haurà de rectificar més tard o més aviat. Artur Mas sap que no podrà fer un referèndum el 9 de novembre en contra de l'estat de dret, en contra del nostre poder judicial i en contra del poble de tota Espanya. Jo li recordaria al senyor Artur Mas que el paper de Felip VI, ha de ser un paper d'estabilitat, de moderació, de continuisme i d'àrbitre. I no es poden generar expectatives que la figura del nou rei Felip VI no pot complir perquè les seves competències estan establertes a la Constitució. Els catalans crec que se'ns ha de donar més oportunitats baixant-los els impostos no solament al govern d'Espanya, sinó també al govern de Catalunya.